La Jennifer Melero és una de les 19 persones que treballen al nou pla d'ocupació finançat per l'àrea metropolitana. Portava 2 anys a l'atur, vale? I bueno, vaig portar la sol·licitud a l'oficina de l'INEM. Llavors ens van seleccionar a unes quantes persones i vaig tenir la sort de que em van agafar. A banda de tasques administratives, dins del pla també es realitzen treballs a l'espai forestal i de manteniment de la ciutat. Les meves funcions al centre són de les tasques administratives, vale? I es tracta de donar formació, vale? a 4 mòduls. Les meves funcions són controlar tot el tema de documentació i arxiu de tots els alumnes del centre, dels 4 mòduls, vale? I donar el suport a les 4 professores. Viladecans porta organitzant plans d'ocupació des de l'any 2011 i des de llavors han servit per ocupar i ampliar el currículum de més de 400 persones.